La paraula que defineix aquest primer any de govern de dretes a l'Ajuntament de, de Pallansa ha estat decepció. Han disfrutat d'una majoria absoluta en aquests 12 mesos, però aquesta majoria absoluta no s'ha traduït amb més eficàcia. D'entrada s'han paralitzat les inversions. En aquests 12 mesos no se pot parlar de que hi ha hagut cap inversió mínimament destacable. El que sí que hem vist en aquests 12 mesos ha estat un augment de salaris, un increment d'ús sou dels regidors en més d'un i ara, a més a més, volen augmentar les dedicacions exclusives de regidors a la tasca municipal. En aquest moment no s'entén de cap de les maneres. En temes polítics s'ha produït una davallada en tot el que fa referència a transparència i en participació. Per exemple, un pla municipal que se feien des de fa 40 anys cada mes, ara se fan cada dos mesos. D'aquesta manera s'impedeix que l'operació faci un control de l'acció de l'equip de govern. Si a tot això li afegim que s'ha produït una desprotecció d'un patrimoni històric i arquitectònic de la primera línia eh, d'un moll de Pollença, ja està dit tot. De fet, s'han llevat edificis de gran valor, fins i tot sentimental, d'un moll de Pollença. Durant la campanya electoral, eh, els partits que ara governen s'havien compromès en fer 10 accions en els primers 100 dies i la veritat és que crec que ni una tercera part d'aquestes accions s'han realitzat. I per últim i per acabar eh, en aquest moment de, de confinament i de pandèmia no han volgut comptar el nostre suport de la nostra ajuda i tampoc han aprofitat aquest mesos per dur a terme eh, la millora i de, de les platges de Moll de Pollença i arreglar tot el que fa referència a les obres de les zones turístiques d'aquest municipi. En definitiva, 12 mesos decepcionats.